Quan ens vam casar, doncs, va passar un any i no arribaven els nens. Llavors ens van diagnosticar això, una infertilitat, i vam dir, escolta, comencem, i vam obrir el procés de seguida, l'any i mig d'estar casats o així. No ens vam atrevir encara a fer necessitats especials perquè, clar, ens feia com molt respecte, i seremos capaces, i clar, era com somos primerizos. I vam fer una primera adopció d'una nena de Catalunya, no?, que és la nostra filla gran. I bueno, en un moment determinat, no, parlant molt, sí que vam veure doncs, per una banda estem esperant que doncs, un infant, no, que pugui arribar quan hi ha dificultat, i d'altra banda doncs, sí que sabíem, i ens van comentar, no, que hi havia infants esperant famílies, no, fruit de necessitats especials. Això va ser com un punt d'inflexió també doncs, per començar, ni que sigui aquest procés de reflexió sobre si era un moment pertinent per poder fer l'adopció amb necessitats especials. Va ser una decisió que no va ser fàcil perquè tens certa por, certa incertesa, però bueno, vam anar a l'ICA i ens van adreçar aires i vam començar així. Doncs el procés va ser molt acompanyat. Vam començar a anar a l'ICA, a la Generalitat, que ja sabíem que ja s'iniciaven els tràmits, i ens van adreçar, vam fer la sol·licitud i inicialment ens van adreçar a la Fundació IRES, i amb ells vam començar un procés de reflexió. Inicialment vam fer unes sessions grupals on t'explicaven el tipus de perfils de nens, com era l'adopció en aquestes necessitats especials, i després vam fer unes sessions més individualitzades on van personalitzar molt aquest perfil de fills. Era un procés com molt artesanal, no? Ens van sentir, doncs, això, com deia, molt acompanyats i amb molt criteri de realitat, no? Perquè, de fet, arribàvem amb una idea difusa del que podien ser les necessitats especials, no? Doncs, amb coneixement d'algunes discapacitats, síndrome de Down, però és veritat que s'obria un ventall molt gran, no? I, de fet, nosaltres anàvem amb una idea de fer un oferiment com molt ampli, o ens vèiem inicialment, no? Amb qualsevol tipus de discapacitat. Però és veritat que conforme anaven avançant les sessions et feien prendre consciència doncs, de què significava, no? Quines manifestacions de diferents discapacitats podia haver, i també et confrontava amb la teva manera de ser, amb els teus límits, amb les teves possibilitats, i va ser com un procés que va permetre molt de diàleg, no? I molta reflexió. També va ser únic perquè nosaltres ja teníem la nostra filla gran, no? I va ser un procés en el qual vam poder integrar-la molt, pensant no només en aquell infant en el qual ens podíem veure nosaltres, no? Sinó també en el seu encaix amb la nostra filla gran, no? Com tenir-la present, en quina tipologia d'infant es podria trobar com més còmode en el seu desenvolupament, i vam propiciar, des d'IRES, tenir en compte aquestes diferents dimensions. Sí, sobretot va ser un procés que ens va fer reflexionar molt, parlàvem molt i a les següents sessions tornàvem a reflexionar sobre això, no? I també recordem que va ser un procés on havíem de ser molt sincers amb nosaltres mateixos, no? De parlar molt i de veure amb què ens veiem capaços i amb quin tipus de nen no? Perquè potser som diferents i un tenia unes expectatives, un altre, i ajustar molt les nostres capacitats, els nostres recursos, no? La nostra xarxa de família, tenint en compte a la Maria, la nostra altra filla. Llavors va ser un procés d'aprenentatge i d'anar teixint aquest perfil de fill que després arribaria. Una mica el que hem après també és a ajustar les expectatives i anar veient en el dia a dia, no? Per exemple, hi ha hagut certa incertesa en quant al seu desenvolupament. Mica en mica hem vist com evoluciona i et vas habituant, no? Vas habituant al teu dia a dia, com deia la Clara. I sobretot hem pogut anar afrontant, segons van sorgint les coses, amb els professionals, demanant ajuda als amics, buscant, no? En cada moment, amb teràpia o amb els metges, i al final buscant la xarxa d'ajuda, no? Això donem moltes gràcies perquè la comunitat ens ajuda molt, o els amics o la família. Probablement els moments més durs es van donar a l'inici, no? A l'arribada del Peque. Primer per l'encaix, ja teníem una filla gran, com hem comentat, no? I per tant això representava un reencaix familiar. Després d'alguns anys d'exclusivitat amb la nostra filla, això representava, no? Encaixar el petit. Entre això, que no teníem maneig o experiència amb els bebès i que no sabíem quines coses eren normals i quines eren per la seva
necessitat especial pel seu SAF, pel seu afectació de prematuritat, hi havia molta incertesa, llavors érem super inexpertos, inseguros, i encara ara sorgeixen molts dubtes de per què reacciona així i tal, però ja te'l coneixes, ja es comunica. Passada aquella època, no? De vegades et planteges també moments durs, és quan penses en la projecció en el futur, no? Doncs amb aquestes necessitats especials com poden condicionar doncs, el seu aprenentatge, la seva evolució, la seva relació amb altres infants, no? Fins quin punt el podran condicionar. I una de les coses que hem après també és agafar un punt de distància, no? I anar atenent al dia a dia, no? A cada dia le vas t'assuafant i bueno, doncs, no generar-te expectatives o angoixar-te pel que pot passar, sinó doncs, viure el dia a dia i aprendre, no? Doncs, a conviure o a intentar fer front a les dificultats i també doncs, a tots els moments bonics que van sortint durant el dia a dia. Bueno, doncs, si parlem dels moments que generen més satisfacció, també una mica ho mires en perspectiva, no? Ara ja ha passat alguns anys, probablement veure l'evolució, no? Doncs d'abans, si abans parlàvem dels moments doncs, més insegurs o més dificultosos, no? Doncs veure en evolució doncs, mica a mica com el Peque ha anat afrontant les diferents dificultats, no? Doncs parlàvem des de nivell psicomotriu, no? Com ha desenvolupat doncs, la seva psicomotricitat o a nivell d'aprenentatge, a nivell de relació amb altres infants. Per tant, veure doncs, tots els esforços que fa el petit, també en la relació amb la família, no? I veure com es va ensortint, no? Doncs, amb les seves limitacions, però també amb tota la seva potencialitat, jo crec que és un tema de satisfacció. I en aquest sentit fa molta satisfacció als moments en família, no? Recordem precisament, per exemple, la pandèmia, no? Que va ser un moment molt dificultós, clar, doncs estar amb un Peque que és supermogut, impulsiu, hiperactiu, estar a casa 24 hores va ser un repte, però també va ser un moment bonic de com afiançar la relació amb la seva germana, amb nosaltres. Hi havia molts moments de complicitat, de joc compartit, no? I va ser com un moment bonic, no? Que posa de manifest doncs, aquests moments més familiars, més d'anar guanyant en confiança, en complicitat, en proximitat. I sobretot també que com s'esforça, és molt vital, no? I com cada dia, no? El que pugui millorar i la curiositat i l'aprendre això, bueno, doncs és un guerrero i ens agrada molt d'ell, no? Que sigui així. I també el que més, no? Una cosa que sempre deien, se sentirà querido, sabrà estimar, perquè amb aquesta discapacitat pues, és superestimat i és un amor, és a dir, és todo cariñoso, és un koala que t'abraça, te sonríe, no té rencor, no? Llavors és un amor, llavors això ens dona molta satisfacció, que és capaç d'estimar i de sentir-se molt estimat, no? Sí. Aquesta estimació per part de la família, jo crec que en el nostre, doncs, en la xarxa d'amics, també ha estat molt important, no? Nosaltres creiem que per educar és necessari una tribu i ho hem experimentat, perquè doncs, el Fran en aquest cas ha estat com molt acollit per part dels nostres amics, ha pogut créixer en un entorn on ha pogut compartir amb molts altres nens. Durant aquest termini hem anat buscant també, no? Doncs, eines o metodologies, mecanismes, teràpies que han pogut anar bé doncs, al Peque i a nosaltres com a família, no? I és veritat que en aquest sentit doncs, sempre vas agafant, no? Determinades coses que et van ajudant, que li van ajudant a ell també doncs, a autorregular-se, a controlar-se, a ser més conscient, no? I per tant doncs, en aquest sentit ens hem sentit acompanyat i hem anat buscant també doncs, diferents mecanismes o eines que ens han pogut anar bé. A les extraescolars, no? També, que l'entrenador ho sàpiga perquè entengui o perquè li digui les ordres d'una manera. Que no és una decisió fàcil i que no és una decisió ràpida, però que no tinguin por, que la qüestió és iniciar el procés, informar-se, preguntar i explorar aquesta possibilitat. És a dir, nosaltres al principi ens imaginàvem uns fills d'una manera i després la realitat va canviant i et vas adaptant i que segurament sortiran moltes incerteses, però que l'equip d'Iris et pot anar acompanyant i ajudant, no? a perfilar aquesta decisió. I que a vegades et sents, seré capaç, no seré capaç, i sí, pues et vas capacitant amb el temps, no? No és que estem ahí capacitats nosaltres, 100%, però sí que amb el pas dels anys veus que vas traient eines, que vas tenint més recursos i que vas aprenent, no? a cuidar i a estimar i a fer créixer, no? Aquests fills, no? També diríem que aprofitin aquest esplai de reflexió que dèiem, no? Doncs aquest acompanyament per part de la Fundació IRES
bueno, que sigui un espai de maduració d'aquest anhel, d'aquest desig, d'aquesta idea d'adopció i poder aterrar-la concretament, no?, amb les necessitats especials. A nosaltres va ser una oportunitat, no?, doncs per llegir una mica més, per fer un procés de sinceritat de amb quin tipus d'infant doncs, podria encaixar, no?, d'ajustar expectatives, per tant que aprofitin també aquest espai. I que després, no, un missatge com d'esperança, que és veritat que hi haurà moments complicats, hi haurà moments, no, que fan aflorar probablement, o que et confronten, no, amb la teva debilitat, amb la teva feblesa, amb les teves limitacions, però que també hi ha moments en el dia a dia, no, com molt bonics, no, i que van traient de tu doncs, una mica aquestes capacitats per fer front a les dificultats que poden anar sorgint.